Jo. Sí, et sents bé o no? Sí, crec que sí. Sí, t'has de provar una miqueta per parlar, perquè Sí, segui sí. i tal, però bueno. Vale. Pues res, tio, merci per vindre. La veritat és que em fa molta il·lu que estiguis aquí i òbviament eres una de la penya que havia de vindre sí o sí. Bueno, perquè, joder, t'escolto molt i el nou àlbum és la polla, m'ha encantat. M'ha sorprès també, al principi m'ha costat com una mica entrar-hi, perquè òbviament hi ha un canvi de rotllo, no? Sí. I de fet, bueno, no sé, vull que m'expliquis una miqueta d'on ve això, o sigui, per què vas fer aquest canvi i t'explico jo una mica com ho vaig viure, diguem, si t'interessa. Vale. No sé, la veritat és que el canvi ha sigut una miqueta per les emocions, per com em sentia jo i també per la qüestió de com feia com 2 anys que va sortir Mi amor por ti i he estat com un pèl malament, en plan una miqueta en depressió i tal i qual, i també vaig com començar a rebuscar en molts grups que m'han molat tota la vida o que em molen i com, no sé si ho he fet bé, però intentar com buscar en una miqueta l'essència meva així com més punky o més tal i llavors com, no sé, com anar descobrint o buscar un nou so diferent al que havia fet. Jo o sigui, el primer que vaig pensar quan vaig escoltar les primeres, quan ja havia sortit l'àlbum, o sigui, vaig pensar en Pixies, sobretot per les guitarres elèctriques, i bueno, he vist que sí que deies que era una influència, no? Però sobretot hi ha cançons, sobretot les 3 primeres, no? Del disc que són com cançons rotllo cantautor amb acústica, però després entren com hi ha com el canvi de dinàmica aquest amb elèctriques i aquest riff rotllo molt Joy Santiago dels Pixies de canviar d'un semitó a l'altre, no? Fer... No, pues que ja... I a mi, bueno, Pixies és com el meu preferit i no sé, va ser rotllo, com la unió aquesta crec que la vas donar ja amb algú guapo, saps? Sí. No, estic content. També és el primer cop que ho faig a casa tot, en plan sense el mano. Volia fer-ho com amb els elements que tenia a casa i just pues, no tenia cap cinta en aquesta època a casa, llavors ja vaig decidir que no hi entraria res d'això. I també hi ha una part que em mola molt, que és el noise i tot això, que igual no està demostrat del tot en aquest àlbum, però com totes aquestes coses de Pixies, de Sonic Youth i aquests com punteos antics, saps? Com de 2 notes i soroll, pues això està guapo. Ja, mola. I llavors, per exemple, la segona cançó, que és com de les que m'agrada més, com és la de Ser normal es más hermoso, aquella cançó, em podria explicar una miqueta com surt, perquè hi ha, a més de tot això de les guitarres, també hi ha com un tipus de beat que a mi em mola molt, que és quan el beat de bateria és com un break, saps? I va com rodant tot el rato. Aquella cançó la vas com iniciar des de la bateria o sempre fas guitarra? En aquest cas he fet bastant guitarra en gairebé tots els temes. Bueno, de fet aquest tema el vaig començar en piano. En sèrio? Però com el típic de planxar uns acords i que m'agradaven i com cantar alguna cosa que no m'agradava i llavors com portar-ho a la guitarra i que em sortís com una veu. Un cop ja havia com gravat una miqueta tot el beat, per dir d'una manera, llavors em va sortir com l'entrada de la veu i tal i els coritos aquells i em va condir, vull dir, estic content amb allò. I també com he sentit alguns puntillos d'això que et deia, de, no sé, com desafinar algun acord, de provar coses així, però el tema també em va sortir, estava escoltant molt Pixies, també estava escoltant molt el tema de Favorite de Fontaines, que no té, saps que és també com un lead, molt lead, amb una guitarra acústica, amb uns... Sí. Una miqueta copiat, bueno, no copiat, saps, però inspirat. Sí. I això. Vas a veure Fontaines aquest fin de o què? Quin dia és? El dissabte.
Pues llavors segurament sí. El divendres no puc, però el dissabte sí que és. Vas al Primavera, doncs. Jo tinc també per anar el dissabte, que toca el Sound System. No ho conec. Estan guais, és un... El LCD, no? Sí, el Sound System. Vale, sí. I Turnstile també, que passa que jo no els tinc molt controlats, Turnstile. Jo els vaig veure l'últim cop que van venir. Ara he vist que toquen super tard, però molt tard. I aquell moment van tocar per la tarda. És un grup que, no sé, I respect, la veritat, bastant, però igual no estic en aquesta onda. No estic en aquesta onda. Ja, jo tampoc, però vaig veure un vídeo d'un directe que feien com en un parc. Sí. Increïble. Sí, el de Never Enough, no? Sí, exacte, tal qual. Molt guapo. I també hi va la Kim Deal, de baixista dels Pixies, Sí. Que també serà anar a veure allà, a xequejar. Jo només hi vaig el dissabte i ja està. Em van regalar l'entrada les meves germanes. Uau, brutal. Sí, està guai, un dia està molt guai. Jo igual, si tinc sort, faig dijous i dissabte. Ja, és la bona. Si vas tots els dies és com... És massa. O sigui, no... És millor anar un dia i anar a muerte, no? Sí. Sí, totalment, tio. És que, a més, el Primavera el que té és que acabes rebentat, tio. Estàs tot rato caminant, saps? És com... Bueno, no és el... No... O sigui, jo el disfruto i m'ho passo molt bé perquè vaig amb els amics, però igual no és el lugar más adecuado para la música, realment, ni per la ciutat ni per res. Tu has tocat allà? Vaig tocar amb Holly. Vale. Holly Bouncer vaig tocar fa ja uns quants anys. Ah, sí que obríeu, no? Sí, el dimecres, exacte. Ja ves. Que és que amb Holly deu tocar... On no vau tocar amb Holly, no? No, vam tocar bastant. Jo crec que va ser un moment encara que no... O sigui, que hi havia bandes, però era com un moment bastant una miqueta... No és com ara, saps? Que hi ha molts festis, però també hi ha com molts projectes. O sigui, jo crec que s'ha multiplicat per 30.000. Perquè nosaltres érem un grup que tocàvem anglès, saps? Ja. I estàvem a llocs que jo penso que ara no... Vamos, que n'hi ha... Però et refereixes a que ara no hi ha... Però... O sigui, que ara hi ha més bandes. Perquè també abans... O sigui, ara hi ha molt més també artista sol, no? Sí, no, això sí, això està clar, com a projectes unitaris, en plan, sí, això sí. Però, no sé, en aquella època doncs, jo tinc com el record aquest de tota la secta de Parlots, Heinz, Bywaves i tot això de Madrid, per una manera, Zephyr, nosaltres, Medalla, no sé, estic com pensant en bandes així, però segueixo com, igual Los Bengala, o sigui, però jo tenia la sensació que hi havia més huecos per bandes. Vale. En plan, sigui un sol o una banda sencera. Era més accessible, perquè nosaltres vam tocar diversos festis que crec que ara bueno, vamos, no se'ls acudiria, no ho sé. Ja, perquè tu de quin any ets? Jo del 95. Ah, tu ets del 95? Hòstia, llavors quin any teníeu? Jo soc més gran que tu. Ah, no ho sé. Cap, no, però un any més. Que jo, al veure... Érem bastant joves. Érem molt peques, llavors. Que jo, com que tu havies tingut Holly Bouncer i tot això, i sé que tirava, perquè a mi no em va pillar perquè jo no estava a Barcelona, saps? I no estava molt enterat jo de l'escena d'aquí, diguem-ne res. Estava com, bueno, escoltava més música anglesa i xau, saps? Bueno, igual que jo, sí. I clar, ara ho veig i és com, vale, aquests els fa anys, just abans que jo arribés, o quan vaig arribar que no m'enterava gaire, doncs els hi tirava. I clar, llavors sempre pensava, vale, són més grans. Quan estava a la uni, més o menys. Clar, totalment, sí. Hòstia. Era aquesta època. I quan mires enrere i tal, o sigui, creus que ho veus com una època com d'aprenentatge o... A mi em va molar molt i m'ho vaig disfrutar molt. També vam tenir com punts de molta sort. Vam anar a tocar a Xina, saps? En plan, i coses aquestes que van ser molt guais. I a mi m'ha generat trauma després. O sigui, el fet, perquè són com... Perquè hi havia com molta expectativa o... Bueno, jo sempre he tingut com una il·lusió molt interna amb el tema de la música, saps? I també eren com... dels meus millors amics de tota la meva vida, que segueixen sent-ho, saps? Sí. Però es va com destruir, o sigui, saps? Es va derrumbar en plan com un castell que per mi era bastant important. I m'he donat compte no fa gaire que em va generar com una miqueta de fuck it, saps?
Bueno, sí, com molta pena. Ja, és que a més, bueno, jo he estat escoltant entrevistes que havíeu fet quan estava amb Holy Bouncer i em feia molta gràcia perquè s'us notava que éreu molt joves i anàveu com molt a muerte, ho teníeu tot rotllo, sempre parlàveu com... Sí, vamos a hacer com, esto. sí, vamos a hacer esto, tal, hi havia com molt de planning del futur, de vale, el que s'ha de fer és això, després farem això altre, després no sé què, i com molt de diàleg intern també, no? En plan, que sempre dèieu, sí, aquí a Holy Bouncer es discuteix, en plan, i es parla tot, i saps? I era com, hauria ser com constant tota l'estona, no? En plan, de què s'ha de fer, què s'ha de fer. Era un infern. No, estava molt guai, però clar, també són com 5 personalitats superfortes, a una edat que tothom, no sé, jo aquella edat era el puto amo, saps? No, o sigui, no tenia cap mena de dubte de mi en cap aspecte ni res. I ara tot el contrari, saps? Se m'han despertat inseguretats i de tot. I en aquell moment era l'hòstia. Ja, era anem a muerte i ja està. la polla tot, saps? I seria el típic que ara miraria un bolo meu propi i diria, vaja, pringats. Ja. I també el que és curiós és que després d'aquí, o sigui, tothom ha anat a fer coses dintre del mundillo. I bueno, jo crec que tu dius, hòstia, vam tindre molta sort, no? Però, joder, que és que teníeu a dins un búquer ja, no? En plan, perquè el Miguel ha anat a muntar Live in Dallas. Clar, el Mitja va... El Manu produeix, tu també produeix el teu projecte ara, que és com... Sí, tots van néixer allà, o sigui, el Mitja va descobrir la seva feina i com les seves virtuts o el que li molava allà, i el Pol igual, perquè el Pol ara es dedica a la publi i tal, i a Holy era la persona que s'ocupava més com d'aquesta cosa comunicativa i de moure el projecte, saps? Com de... he vist aquest pavo, que tal, pam, saps? El Miqui era més sobre el terreno del que és el tocar i tal, i entre els dos ho dirigíem bastant, i després el Jordi també com, igual que el Manu i jo, que era com fer música, i ara els dos segueixen fent música i jo sóc l'únic que segueixo intentant fer un projecte de música com a tal. He escollit la pitjor de totes les vertientes. Eres el true artist. Això, que el true gilipolles. Sí. Bueno, però en Manu també té el seu projecte en solitari, a part de produir. Sí, això és veritat. No? Com a Jonas Palo. Però se'l pren de moment... Bueno, igual aquest any li comença a fotre més xitxa, però de moment se l'ha pres com amb més calma i tal. Saps què? Jo he currat amb tots vosaltres per separat. Bueno, amb tu no he currat, però jo què sé, t'havia conegut. I fins i tot amb Pol, que no sabia jo que havia estat a Holy Bouncer, perquè l'últim àlbum no hi era, i preparar-me per l'entrevista va ser com, hòstia, però jo aquest tio el conec, saps? També li vaig fer de runner a un rodatge. Hòstia, vale. Va ser, cony, era el tio que era el rodatge d'Oakley o no sé què. Sí. Estava ja comprant cafès. I clar, dius, joder, tota aquesta penya, o sigui, ara vosaltres us podríeu ajuntar i currar com per un grup i tothom sabria què ha de fer, no? En plan... Sí, menys jo, tothom ho sabria. Bueno, tu podries fer les cançons, saber ja veniu que facis això. I clar, en aquell moment estàveu tots a dintre del mateix grup i, hòstia... Va ser com una escola. Però no tenia... Veu arribar a firmar o alguna cosa? Teniu discogràfic o alguna cosa així? Vam estar, o sigui, no oficialment, però estàvem com amb Live in Nation durant... Però perquè tenia molt bona relació amb l'Alberto Grimà, que era com un dels capos, que vam tenir la sort de conèixer-lo, i com també vam tenir la sort de caure-li com una miqueta en gràcia, de portar-nos ben bé, i llavors ell sí que ens va ajudar molt en picar 4 tecles per aparèixer a 4 llocs, tipus tocar el Mad Cool o poder tocar el FIP o alguna cosa així, saps? Ja ves. I què n'opines del rotllo? O sigui, perquè després de tot això i haver vist que realment pot funcionar un projecte de manera independent quan tu ara tens el teu projecte en solitari i, per exemple, estàs amb Live in Dallas, però no tens discogràfica ni res, no, tu? No. I és com... O sigui, creus que és algo necessari realment o creus que té sentit tot això? Què n'opines? La veritat és que tinc com... diverses opinions sobre això, saps? És una mica depèn del projecte, no? Sí, i no sóc defensor dels segells, però sí que sóc defensor de si aconsegueixes un deal que a tu t'interessa, doncs pa'lante. Claro. En plan, la majoria de nosaltres en projectes petits el que pots aconseguir d'un segell és una puta merda.
Això crec que és la realitat. L'únic que depèn de quines condicions o en quines situacions, doncs de sobte pots treure-li suc a algú que igual t'ajuda, jo què sé, si igual et fan un avanç de no sé què polles i t'ajuda com a nutrir el projecte, igual està guai. Yeah. Però no... És que no et sabria dir que si estic a favor o en contra. I què opines de les distris? Perquè ara, o sigui... Nosaltres, per exemple, amb Penélope ara estem acabant l'àlbum i bueno, jo estem mirant a veure, hi ha penya que està una mica interessada, potser estem mirant com possibilitats del rotllo. Vale, potser anem a un segell o potser intentem fer una distri i jo què sé, i si a veure si surt un booking o així, no? I jo t'ho juro que, o sigui, m'he reunit diverses vegades al llarg d'aquests anys amb distribuïdores i, o sigui, mai he arribat a entendre exactament, o sigui, què és el que fan, saps? Sempre és com, vale, però què fareu? No, parlem amb Spotify, saps? Sí, parlem amb el senyor Spotify. Amb el senyor Spotify i és rotllo, vale, però... o sigui, saps? És com... No, o sigui, sé per on vas, però no acabo... O sigui, jo entenc que és això, com s'ocupen de fer la distribució digital de la teva música i en aquest cas doncs, el lloc centrat on està la teva música és Spotify i és d'on teòricament pots treure un benefici que és il·leal, per dir-ho manera, però tot el tema de llistes doncs, òbviament ajuda a que sembli que el teu projecte funciona perquè és tan bàsic com que si la gent ve que ho tens oients pensa que ets famós o que et ve la música o el que sigui. I llavors, no sé, les distribuïdores s'ocupen d'això per mi i llavors sí que hi ha com aquesta cosa de que però mai adelantos, poden fer adelantos... Ja, és només, o sigui, té sentit si fan un adelanto, no entenc, perquè llavors s'han de preocupar de que... És que això m'ho va dir un abogat musical, em va dir o sigui, si pilles distri és important que et donin adelanto perquè llavors o sigui, ells necessiten recuperar-ho i llavors faran més puix a l'hora de vendre't, diguem, a Spotify o qui sigui. Això jo crec que seria com la definició senzilla, però si t'estan donant 4.000 euros crec que se la pela. Ja. Vull dir, entre cometes, però si te'n donen, no sé, si posen 30.000 euros o 40.000 o 50.000 sobre la taula, doncs llavors sí que entenc que deuen dir, home, estem ficant uns diners que serà per alguna cosa que els estem ficant, però els hem de nutrir més, però amb 4.000 euros o alguna cosa així jo crec que és més com, bueno, tenim bona relació amb l'artista o amb el projecte, ens agrada, fem aquest avance que, bueno, no sé, jo penso que tampoc és la... Ja. No, és que també a més fa anys havia parlat amb alguna i et deien, vale, 20-80, però ara amb l'última ja era com, no, ara fem ja 30-70 o 35-65. I és com, per penjar-ho Spotify, o sigui, és que no... Saps? Ja, no sé. A veure, jo crec que... Sí, a mi em dóna la sensació que és un tipus, o sigui, que és un hueco que va quedar lliure quan es van deixar vendre CDs, no? Que tenia sentit el rotllo la distribució perquè s'ha de portar físicament el CD a la botiga, no? Però llavors com que l'han emplenat aquest hueco, però és com, és aire, no? És rotllo... Però al final pots fer-ho per DistroKid o qui sigui... A veure, nosaltres ho fem, O sigui, nosaltres, no sé si ara és Orchard o si nosaltres... jo em perdo. Ada, no sé, és que em perdo. Ada, pot ser, sí. Ada. Sí. Nosaltres estem amb Ada. Ja està bé, vull dir que o sigui, no podria ni criticar-ho ni no criticar-ho, saps? Bé. Simplement entenc que és per un... És un tub per al que has de passar, perquè fer-ho a partir de les distribuïdores digitals normals, aquestes online gratis, crec que és encara pitjor. Almenys d'aquesta manera se suposa que igual pots tenir com el contacte personal amb algú i poder aquesta persona li agrada el teu projecte i vol donar-li certa cura, dona igual els diners que et posin. És com aquesta cosa de... Bueno, potser estàs més a prop d'una persona real dedicant-li un temps o un moment a la teva música. Llavors crec que això està bé. Saps com? És com quan tens un programa amb Instagram o Facebook, això que et hackegen la compte, que llavors comences a buscar amb qui pots parlar i no existeix ningú. No hi ha cap persona darrere el telèfon esperant a rebre la teva trucada d'ajuda. Pues és una mica com això. Com sempre que hi hagi una persona darrere qualsevol cosa està bé. Vale, sí. No ho havia pensat així, veus? Està bé, sí, realment. Vale, i estàvem parlant de l'àlbum, si vols, i mira, deixa'm explicar-te una mica com... Perquè jo vaig entrar a l'àlbum quan vas treure el vídeo de Quédate, que crec que és dels últims, no? Sí. I havia estat escoltant les cançons i tal, però
era un rotllo en plan, ai, hòstia, sí que vaig pensar, joder, està deprimit, saps? O en plan, hòstia, això aquí ha canviat el rotllo, no? I llavors, quan vaig veure el vídeo, que em trobo que està molt ben fet i em va encantar, i també va ser com, se'm va connectar tot del rotllo, vale, per això es diu el volum flam. Saps? És com que allà va fer tot, i llavors vaig escoltar l'àlbum sencer i ja va ser en plan, hòstia, aquest àlbum és la polla. T'haig de dir, a vegades és difícil d'escoltar perquè si no estàs al teu millor moment, com jo, saps? A vegades és rotllo... és un... És brillo. Sí. Jo també ho penso, això sobre estem a primavera, clar, jo vaig fer com més composant-lo com en moments tristos d'hivern i tal, que a mi m'agrada escoltar música trista quan... tal. I sí que a primavera no sé si és el millor per escoltar i si estàs malament no sé si és el millor tampoc. No, jo m'he vist obligat perquè t'entrevistava i a vegades era com... Que pesado. Fuà, tio. No que pesava, però era rotllo, ara sentiré coses, saps? Però crec que, bueno, també, joder, que passi això demostra que l'àlbum realment arriba, no? I que està molt ben fet. I també el que vaig llegir una mica... Bueno, vaig interpretar quan vaig veure el videoclip és que el curro aquest, no? T'ha ajudat a sortir de la depressió una mica? O... Sí, m'ha... Ui, on és l'aigua? Aquí. Sí, O sigui, m'ha donat pau mental i com una estabilitat i tal que era necessària en la meva vida. A part d'anar al psicòleg i tal. I a quina hora entres a currar, tio? A la cuina ja a fer flams i tal? O sigui, jo ara estava fent... Vaig començar, quan vaig entrar, com això d'ajuda, com de mitja jornada, de fer 20 hores setmanals, però com estructurar-me una miqueta més la vida, tal... O sigui, a mi el que em passa més, o el meu problema personal més d'esto, és que em menjo el cap molt, saps? I tinc com una miqueta d'obsessió i tal. I llavors, això m'ajudava a desconnectar. A més, a la cuina és com que estàs de peu, estic tallant coses, cuinant coses, el telèfon gairebé ni el miro, saps? Ja. És un moment de... És un curro que has d'estar molt actiu. Sí, com... Ja no ni el servei, sinó com el tema de producció, que igual no és tan frenètic, però estàs fent com receptes, tal... És algo com una miqueta artesà, no? Sí. I a mi m'ha ajudat com això, a relaxar el cap una mica. Ja ves. Jo també vaig currar en una cuina a Londres, vaig viure un any allà, quan tenia 18 anys o així, i la veritat és que és com un curro que... Bueno, jo feia bocates. Bueno, guapíssim. Sí, estava guai. Era una mica estressant, però... I no sé, és un curro curiós perquè és com quasi una mica addictiu, d'alguna manera, saps? Que vas allà i és en plan, vinga, a tope, saps? Té un punt raro, sí, en aquest aspecte sí que és veritat. I molt de person, no?, a les cuines, sempre? Bueno, hi ha personatges interessants. Hi ha caràcters. Si més no, hi ha caràcters, això sí que és veritat. Sí, està curiós. Perquè és exactament quina cuina és? D'un hotel o alguna cosa així? O... No, d'un restaurant que es diu Casa Costa, que és allà a la Barceloneta. A Barceloneta, guai. És un amic i me'n van enxufar allà perquè jo, clar, no havia cuinat... O sigui, jo cuinava igual a casa meu i tal, però crec que és cuinar oficialment, no? I vaig començar allà com a fer postres i res, estic allà... I ara ja toques també altres coses que no sigui... O sigui, tema producció, faig postres i ajudo en el que faci falta i llavors en servei sí que estic fent les altres coses. Ok. Que són com, saps, una cosa és com la preparació de tot i després ja és com el cuinar in situ les coses perquè surtin. Vale. No sé, està guai, tio, també té aquesta cosa, inclús he ampliat hores. Hi ha una discussió dintre meu molt forta entre què és Bernarda i la meva vida personal a part i aquesta cosa com de... Clar, o si tu fas música, o jo, per exemple, he fet música d'aquest àlbum amb unes pretensions que realment no són les més comercials del món, saps? Llavors, fent això també estàs com dient, buah, has de trobar un equilibri amb una altra cosa a la vida, perquè... Saps? Ja. Que fins ara havies fet música sempre pensant vale, em vull dedicar a això, no? O sigui, jo sempre he volgut pensar que em puc dedicar a això, més que em vull, sinó que em puc.
I fins ara, bueno, tenia el vídeo tal, que també feia i tal, però el de ser freelance autònom tal, a mi bueno, em tornava Ho puc entendre. molt boig. Yeah. Perquè és això, soc bastant desorganitzat i necessito com, bueno, com TDA que t'hi cagues, igual si em dones una miqueta d'algú que em controli, pues igual em va una miqueta millor. Ja, llavors és com que el dona una certa calma mental tenir aquest curro que dius, vale, sé que això ho puc fer, m'agrada i estic bé, perquè també per una banda et dona com una mica més de llibertat artística, no? Potser, o de dir, vale, vull fer això i mira, si no ho rebenta no passa res, no? O... Sí, en certa manera sí, però després ho fas i dius... "Ostres". Ja. Bueno, no, o sigui, en plan, joder, com que atrevit, no? No sé, sempre he sigut com, no sé, defensar aquesta cosa de fer el que vulguis i a veure si el que vols és el que quadra, saps? No tant mirar com estan... Sí, a veure què és el momentum, saps? Sí. Ja, és complicat i és que realment és molt difícil dedicar-se a això. Jo també tinc, vull dir, em sento molt identificat i segurament també per això pues, l'àlbum m'arriba tant perquè és com un conflicte que també tinc del rotllo, vale, jo és com he dedicat molt de temps a la música i a veure, i he confiat allà i no, això jo puc fer-ho venga a muerte, a fotre-li hores, i després per la part de curro professional dic, vale, i ara això si no tira aquí, jo què foto, saps? I és com una mica buscar l'equilibri i ara estic en la fase una mica de intentar trobar alguna cosa de dir, vale, sé que, no sé, vull buscar com algo que em doni pasta, que mitjanament m'agradi, saps? I com pugui dir, bueno, mira, si no faig això ja està, saps? Sí, en realitat és trist que ho veiem així, una mica, però perquè és la condició de la música tal com està feta i també perquè mola mucho a nuestro pesar, per exemple, jo almenys he tingut la mala sort de que la música que m'agrada no és la música més consumida del món, saps? Ja. Llavors, al final jo segueixo els exemples que m'agraden, saps? I si jo fos fan del Bad Bunny, del Justin Bieber i de la Karol G, segurament faria música com del seu pal, saps? I probablement llavors estaria com tirant un tipus de música que de per se, en teoria, és més consumible per la majoria de gent ara mateix. Sí, també però és més difícil col·locar-la, igual, perquè tothom... Hi ha tants, no? Sí, intenten fer això. Totalment, o sigui, no dic que sigui més fàcil ni res. Sí. Però també, curiosament, no sé, a mi jo em dono compte que quasi tota la música que escolto és de fora, jo música d'aquí quasi que no en consumeixo, que els projectes que consumeixo no són projectes de 70 milions d'oients mensuals, i llavors ja és com, bueno, si el teu ídol té 1 milió i llavors t'has escoltat 3 ídols menys que estan per baix, vale, ells tenen 20.000 oients, pues tu igual et toca, saps? No sé. Ja, és el que hi ha. Ara t'anava a preguntar si volia cony. Què era? Bueno, no sé, seguim parlant de l'àlbum, si vols, perquè hi ha una part en el disc també que substitueixes les guitarres per les guitarres elèctriques i llavors comencen a entrar saxos, no? I això va ser com algo que vas fer voluntàriament o vas dir, hòstia, m'han quedat així, les fico juntes, perquè hi ha com un passatge una miqueta musical que expliques una història, no? Amb les cançons que hi ha guitarra i saxo, hi ha com una correlació entre elles també, no? Sí. O sigui, a mi el de voler ficar saxo era un must, perquè tinc l'Edu que toca amb mi i tal, i en els concerts, i també és un instrument que a mi m'agrada molt i sobretot aquesta cosa de que estigui a tomar por culo com full de Liverpool i tal, igual que les guitarres aquestes, no? Com que estiguin a prendre pel sac, i l'Edu té hi ha una manera de tocar que té que és com si estigués cridant per al saxo, llavors que és com bastant trista però amb molta garra, i llavors com a tomar por culo el saxo i és com Sad Boy, després ve La multa de tráfico que vindria a ser com una cançó les dues i després ve El pasaje de l'Edu que és tot ja saxos i després com l'altra mañana. Sí que és com una espècie de dia llarg aquestes cançons. I aquesta decisió de la que parlàvem abans
de dir, vale, deixo enrere... Perquè vaig sentir una entrevista que deies que t'havies carregat un disc que ja tenies, no? Que era més similar potser a l'àlbum que havies fet anteriorment, i al final et vas cansar, no?, de currar amb aquell material i vas dir, vale, torno a començar des de zero. Aquesta decisió és per no voler sonar pop o perquè no et sentis La pitjor decisió de la meva vida. No. No sé, era com... No, o sigui, no, a tu segur que et passa, o a tothom que fa música, o poder a tothom no. Però a mi, jo tenia al cap que volia una cosa, i estava fent una cosa que no era la que volia. Yeah. I jo, en el meu cap, dic, és que jo vull fer això, tio. I jo ara he acabat l'àlbum i estic molt content, i també és com el primer cop que m'autoprodueixo, així com minimal i tal, però ara estic gravant com coses noves i poder no tenen res a veure, saps? Però poder és que tampoc em ve, saps? És una miqueta com, em ve de gust això i vull provar això, saps? Estava fent l'altre que era com una evolució de Mi amor por ti en certa manera, però jo no em sentia com connectat amb allò, saps? Yeah. Igual si ho penses d'una manera més com a producte, o sigui, com si estiguessis fent una marca a Bambes, igual tenia sentit haver tirat per jo en quant a, jo què sé, doncs tinc aquest disseny i faig això, no? Si faig Bambes per homes, doncs segueixo fent Bambes per homes, però jo estava fent Bambes per homes i ara de sobte he tret una sabata amb tacó, saps? Llavors és com una miqueta aquesta idea de que jo sentia que volia fer un canvi. I com s'ho va agafar en Manu? No s'ho va agafar malament, simplement em va sofrir a mi, perquè vam estar com uns mesos donant-li voltes a cançons i fent 5 versions dintre una mateixa cançó per intentar buscar alguna que ja no era, saps? Llavors el vaig marejar una mica. Perquè a Mi amor por ti ell està com... O sigui, els instrumentals te'ls arreglava ell, diguem, o te'ls produïa. Sí, o sigui, jo gravava a casa, portava com línies fetes i tal, però també el Manu com en aquest... O sigui, en aquest... com es diu? En aquest estil sí que es sentia molt més còmode i llavors ell com aporta molt més, saps? Bateries, baixos, el que sigui, com anar corregint coses, algun lead, tal... Algun cinte, no? Clar, algun cinte per aquí, alguna veu per allà, de com alguna harmonia, no sé què, com, bueno, el que vindria a ser un producer amb unes demos fetes, tal. En canvi, igual al Manu sí que jo, coneixent-lo, que fa molt que conec, la part així com més emo, més punky, més tal, no li convé tant. I llavors jo crec que aquí no xocàvem, perquè xocar no seria la paraula, però igual ell em segueix fent el mix dels temes, saps? I li acaba fent un puix que està molt guapo, però poder hi ha temes que ell em diu que això em sembla avorrit, saps? Però perquè li agrada un altre tipus de fórmula, saps? I les bateries, has canviat la manera de gravar-les? Les bateries hem gravat totes al Sol de Sants. Les bateries has gravat a Sol de Sants? Al festival... al festival, a l'estudi B, al petit. Sí, vale, però sí, igual amb el Joan. Vale. Perquè mola molt com està produïda les bateries en aquest àlbum i a Mi amor por ti també ho gravava allà. No, a Mi amor por ti ho fèiem com sampler a casa, no? I llavors gravant a casa per peces. Vale. És que a mi em sonava com que ho fèieu així, però en aquest pensava, això no pot ser que sigui per samplejat, perquè aquí hi ha una mica més, som més live. Sí, era la idea, que fos com més cru tot i que fos com més sensació de tocant-ho. Pues em mola molt, per exemple, crec que és a Otra Mañana, el so de la bateria que li doneu, que està com tot molt apagat, tots els harmònics i també com sona la caixa. No sé, hi ha com una... Bueno, hi ha una decisió estilística quant al mix i la producció que també són interessants i que fa que casi molt bé. O, per exemple, la veu com a vegades està, per exemple, sobretot a la primera cançó, que està com molt endavant i quasi com si fos gravada amb uns auriculars o alguna cosa així. Sí, és que de fet No quiero seguir así, el primer tema és... el vaig gravar una tarda i el vaig acabar i tal i estava content. El dia següent el vaig escoltar i no m'agradava i llavors vaig com començar a gravar sobre tal. Al cap de dos
2 setmanes vaig fer un restauratge a l'ordinador, vaig burlar el projecte sense voler i llavors només em quedava l'MP3 de la primera versió de totes, Hòstia. que en realitat era la que més m'agradava, l'únic que lo típic que estàs liat un dia i tal, i vaig pujar directament l'MP3. Ah, wow, ok. O sigui, és l'MP3 en màster, però Sí. hi ha un punt que no s'entén la paraula que dic perquè no hi ha una paraula Vale. i va ser com... És la que mola. I després hi ha com un tot de guitarres, no?, que entren al final i l'afegeixes allò. No, jo ja estava també. Ja estava també? Sí. Ah, wow, ok. I tot, en plan, no estan ni mixat ni res, en plan... De puta mare. Ja ves. Té una miqueta això, saps? Una miqueta de... L'àlbum pertanyia una mica de deixadesa en quant a... No treballar molt les coses sobre... Arribar a algo molt natural, saps? Sí. Intentar com deixar bastant... Però està guai, o sigui, és difícil a vegades aconseguir que no sé, que moli, saps, algo que soni una miqueta xungo, però que estigui guapo, saps? Sí. I jo crec que has arribat allà. O sigui, jo estic content per això, perquè crec que estàs lograt després de, òbviament, el mix de la majoria de temes del Manu i tal, que ell li dona el desto final, però... no sé, escoltant com moltes coses d'ara, com jo què sé, el Dean Blum o la Nina o tot aquest sequito de penya... Qui és la Nina? Dean Blum, Sí, Dean Blum, sí. Pues la Nina és com una noia que crec que va ser la seva parella, també. Ah, en sèrio? Però que també fa música ara, que va venir a tocar aquí, i que també és... O la Bar Italia, coneixes? No, Bar Italia no. Ah, em sona, però Bar Italia. Bar Italia, ella és la cantant. Vale. Bueno, sí, ho he escoltat. I l'àlbum aquest últim que ha fet el Dean Blum amb l'Elias Lonenfeld, que és un Sí, noi de Copenhagen. el Ice Age. Exacte. Està molt guapo aquest EP. Està molt xulo. I Dean Blunt, que et condeix, rotllo black metal, no? sí, els dos metals m'agraden molt. És que, saps que ho vaig sentir-ho, que l'anomenaves en una entrevista, i jo no ho havia pensat, però va ser com, hòstia, clar, Dean Blunt, clar, és veritat. El puto àlbum, veus allà també i... Sí, m'agrada moltíssim. Jo l'he descobrit no fa molt, igual farà un any o dos, i... És que en Dean Blunt té com algo que és com... Sona com el cul en molts temes, i mola molt això, i és... Literal que I Mac DeMarco al principi de tot també li passava molt això, que com les seves capacitats de producció eren les que eren, saps? Pues sonava com sonava, i hi havia moltes bateries que estan gravades amb un sol micro i tal, i sonava com el cul, però com que el tema està guapo, com hi ha aquest equilibri, i King Krul també el mateix, saps? El King Krul del principi de tot, que era com una guitarra reverb que no tenia res, però que a mi això és el que més m'agrada del món, o com, no sé, en plan aquesta cosa com de que no estàs escoltant a una producció com la de Tame Impala que se't cauen els ous al terra, sinó que estàs com escoltant algú que ha trobat un tio sense saber del tot, que mola perquè té com un algo que és diferent, saps? Com que està malament, però està tan malament que està bé, saps? No sé. És que hi ha temes de Dean Blunt que és rotllo... bueno, no sé si és així o no, però a vegades em sonen les bateries com a bateries del Logic, quasi, o saps, com samplejats directament d'allà, bueno, és que però ho fa guapo. De fet, crec que els black metals... Ara no la vull cagar, però un 80% dels temes és tot samplers d'altres cançons, que ha robat, vull dir, ha pillat la base d'un tema antic de lo que sigui, o, per exemple, el tema 100, que és com el més famós que té, és un tema de 27 segons d'un grup que es diu The Pastels. Ah, en sèrio? I llavors ell ha pillat la base sencera, inclús amb la veu de la noia, perquè només diu una cosa a la noia, lo mític de pitjar-la, tal... És la de I'm down to meet you. Sí, exacte, aquesta. I afegeix guitarres, no entenc? El puntejat aquest de guitarra guapo que hi ha i la seva veu. I llavors, a saco de temes seus són a partir de samplers, però samplers samats, que és com t'agafa la cançó sencera i l'únic que, bueno, te la pitxeo, tal, no sé què, no sé quantos, i està molt guapo. No sé, és com un approach a la música i en fer música i en treure un àlbum que és molt guai. Molt, sí. A més, és molt prolífic i sempre està traient àlbums. Jo no m'ho he escoltat tot, la veritat, perquè no he fet el deep dive que es mereix encara, però sí que a black metal l'he escoltat, el segon també, i aquest, el d'en Ronenfeld, perquè a mi em molava Ice Age i de fet va vindre fa poc, va tocar la Vol fa un parell de setmanes o així. No vaig poder anar, m'hagués agradat.
Sí. Pues, bueno, també me'n recordo això, que quan vaig veure que ho anomenaves d'Implant va ser com, uah, clar, és veritat. I està guai, tio, que, no sé, que hagis pillat aquest punt de vista i aquestes influències i després no sé si ha estat així, però al final de l'àlbum l'has com volgut acabar amb una nota una mica més positiva. Bueno, sí, amb el tema de Quédate, sí. Amb el de Quédate, que és l'únic que has mantingut, potser, de l'àlbum que anaves a fer. Sí, és l'únic que... O sigui, te'ls vas carregar tots i aquell es va quedar. Sí, o va perquè ser més el vas recuperar en plan... és una versió reduïda del que et deia amb el Manu Vale. de fer 5 intentones al tema i acabar acabant amb l'acústica a seques. Vale. Com zero... Però, bueno, zero producció de bateria i tal. Ja. De fer bàsic. Molt bé, doncs... Pues, bueno, felicitats, tio, pel disc, perquè està molt guai. I et volia preguntar, tornaràs a fer... Bueno, no sé, ara estàs fent bolos un altre cop i no sé si fas encara la cançó que hi ha de Figaflor. Sí. La segueixes fent? I la gravaràs mai o què? Sí, jo ara tinc un problema que és com que no sé el que vull. Aquest és el meu gran problema, perquè jo he fet aquest àlbum que estic molt content i és el que et dic, ara estic gravant unes altres coses que no sé si seran del mateix pal, però també em molen, i per altra banda tinc aquesta cosa, tinc com Figaflor i 3 temes més en català, que vull fer com tot un pack en català, només català, que l'estic parlant de fer-lo amb el Joan, amb el de Patí de Calaril, però de gravar-lo amb ell. Vale. No sé si té sentit tota aquesta amalgama de bueno, ara faig això així i ara això i tal. És com, no sé si lia el consumidor, per dir una manera, però alhora, quan estic positiu, penso, bueno, tomar por culo, estàs fent música, fes el que d'esto i ja està. Jo t'ho compro, vull dir, m'interessa un EP en català gravat amb el Patí de Calaril i jo, o sigui, estic molt dins. Sí, jo ho he estat pensant com... Això el mitjà sempre m'ho diu, al final si generes, no... O sigui, no té res de dolent. Clar que no. A més, Figaflor molaria perquè jo crec que és una cançó que la gent que ja t'ha vist en directe es coneix també i no sé, bueno, també és guai que tingui el punt aquest com de mig llegendari del rotllo, la cançó que fa en directe que només la coneixes si ja l'has vist abans, saps? Sí. Però bueno, no sé, això ja ho has de decidir tu. Jo crec que també tu ves fent i ja tu, no? No cal que ho decideixis ara, realment. Sí, saps què passa? Que és una cançó que aquesta sí que ho tinc clar, que l'hem tocat ja molts cops i és una cançó que s'ha de gravar en directe i punt, saps? Clar, no, 100%. Sí. Però a mi el que em fa por de gravar en directe és que jo no vull fer rock català. Saps? En plan, per mi hi ha una línia molt fina entre fer una cançó de rock català com s'ha fet tota la vida i en trobar-li un punt més màgic de dir, vale, això sona algú una miqueta més efervescent, saps? Com una miqueta més de freshness. Vale. Saps què vull dir? Com amb tot l'aspecte i tal, però per exemple, la Ludwig per mi està fent rock català com s'ha fet tota la vida. Sí. Saps? I a mi em molaria com una proposta d'un so diferent, com si em dius en el seu moment el Petit, Ferran i tal, que van fer Metafísic, per una manera, que era un approach més indie, tal, però com una fórmula una miqueta més renovada del que vindria a ser la música en directe catalana, o els Manel en el seu moment, en tal, que era més folk i tal. No sé, buscar-li un punt al rock que sigui rock però amb algo que diguis però clar, aquesta sí que estàs com quasi obligat a gravar-la almenys en banda de l'estudi tocar en directe, no? Sí. I veus que és difícil aconseguir això. Bueno, llavors en tema de producció has de ser bastant puto amo com de trobar-li la fórmula, saps? Com del so en general per... I si et fas un Neil Young i com amb Hey Hey My My i és rotllo, vale, està gravada però només en un concert. Ja. Això estaria guapo. Això estaria bé, la veritat. Què anava a dir? Sí, després et volia preguntar per una cosa, ja acabem. En el tema que hi de Mi amor por ti, que el que tens amb la Carlota Cocials, en el videoclip, o sigui, et vas escopir la boca? Sí. Vale, era la pregunta que tenia. Pensava, no sé si han fet un
o estan jugant amb la perspectiva? No, After Effects, no? No. Sí, això és l'Enrique, que és molt amic meu, que és el que va dirigir el vídeo. Sempre ha sigut així com un pèl més, bueno, punky, o que li molen aquestes coses, o més extravagant, o digue-li com vulguis. I també va ser com un videoclip que vam gravar en una tarda y al Enrique dime, no, Bernie, lo tengo muy claro, va a ser esto, tal, te escupe en la boca, tal, te pisa la cara, tal. Pues tío, vale, ok, ja està. Molt bé. Pues res, si vols fem la recomanació, tio. Vinga. Vale, doncs aquí a Homes Insegurs sempre demanem que el convidat o la convidada recomani un àlbum. En Bernarda ens recomana Space Heavy de King Krul. Explica'ns una mica per què. Bueno, això és un tema molt important per mi. No, a veure, jo King Krul és per com un referent molt heavy per mi, m'agrada molt. I escollo aquest àlbum perquè és l'últim que he tret com a àlbum, i perquè porto igual 2 anys com escoltant-lo cada mes uns quants cops, perquè és és un àlbum que a mi m'agrada molt, en plan, em transmet moltíssim. La manera de producció, a mi m'agradaria poder acabar fent alguna cosa d'aquesta manera sense semblar ell, perquè saps què vull dir? Hi ha el típic que vols produir alguna cosa i et vols apropar tant a una cosa que acabes fent el mateix, el qual no mola massa, tot i que és molt difícil de semblar-se a ell perquè la seva veu ja és com... Sí, té una veu molt distintiva. Sí. Però no sé, totes aquestes coses, els saxos, de l'ambience, d'anar-se'n, tot això em sembla brutal. Té el tema aquest, que és com el single de l'àlbum, que es diu Seaforth, que és una passada, és com la lletra i tot, una carta com, no sé, com un regal a la seva filla increïble. Després, és que amb els noms ara, If Only Worms, no sé què, aquest, que és no sé si l'últim tema de l'àlbum o així, per mi és una puta meravella de tema. No sé, a mi sempre m'ha agradat ell molt, tot el que fa. M'agrada molt la vibra aquesta també trista, com depriment, m'agrada molt com crida. Té bon crit també, sí, això mola. És que, no sé, per mi és un àlbum de 10, en tots els aspectes. Sí, i té com... O sigui, a mi el que m'ha sorprès més és que... Perquè jo no l'havia escoltat gaire King Krul, o sigui, òbviament sabia qui era, però no havia indagat molt, i el que m'ha sorprès és com a nivell de producció, com tu dius, perquè hi ha molt de detall tot el rato. Hi ha com sempre... encara que diguis, hòstia, com a la de Seaworth, així, que al final és com una guitarra que és un arpegi, no? I canvia una mica, però és com tot el rato. Però entres com en una espècie de... Els grups de bateria no acaben de ser simplistes, almenys en aquest àlbum. No, i no són estables, és com entra, surt, canvia, fa això, fa allò, no sé què. Sempre com rebots de veus a tomar per culo, un saxo que apareix per un moment a tomar per culo un moment, la seva veu també com amb respostes de la seva, saps, com un moment greu però que alhora està cantant aquí agut. No sé, a mi és que m'agrada com escriu, m'agrada moltíssim la seva veu i m'agrada com la vibra de tot. El primer tema, Film Sire, que és la puta polla també, i després el segon tema, crec que és Pink Shell, que és una guarrada punky amb aquest baix. La de Space Cadet, que acaba cridant també, bueno, no sé quantes Space Cadet es diu. També m'ha agradat molt Hamburger Phobia, que entra com amb la bateria així, com un break de jazz allà, no sé què, i van fent variacions. No sé, sí, la veritat és que m'ha sorprès i està molt guapo. La veritat és que m'he acabat viciant a l'àlbum i l'estic escoltant. Jo crec que és un àlbum que no és fàcil d'entrar-hi si no estàs com disposat a aquest món, per una manera, però crec que si et mola una mica acabes dipejant molt. I a mi també crec que hi ha com molta gent que és com full King Krul si li poses la veu, i hi ha gent que no l'aguanta la veu. Ja, puc imaginar-m'ho. I està guai tot aquest rotllo, perquè al final ell és... Bueno, saps on és? És òbviament de UK, no? O sigui, del Regne Unit, però no sé exactament d'on és. No sé si és de Londres o... Però tot aquest està com... encaixa molt a dintre aquesta escena anglesa dels últims anys, que és com molt parlat, no? Molt en plan... Com, no sé, que tenen influència com de Nick Cave o alguna cosa així, potser? Bueno, és com pseudo-rappers, no? Sí, exacte, tenen influència del rap també, no?
És un tio que jo crec que al principi sobretot i després com amb projectes paral·lels seus d'Archie Marshall, que és com el seu nom i tal, al final és com un beatmaker, saps? En plan de jazz, saps? En plan està fent com pseudobases per cantar a sobre i després King Krul s'ha convertit, jo crec, en un experiment com en el que ha pogut dipejar més en portar això en banda, com per mi és com la mescla entre el jazz, el punk i com una cosa de beat més hip-hop, saps? Com més de groove, saps? I la seva veu és com una cosa poètica de... saps? Com de rapero, així com una mica, amb alguns crits així com més puncarles. A mi és que m'agrada molt, llavors no... Sí, completament. No m'escoltaràs dir coses dolentes. Passats jo que sé, Fontaines, per exemple, tenen aquest punt també parlat, els de Shame, no és com ja, o Black Country, que també a vegades una mica, no? Sí, és que això és molt cultura anglesa, saps? Sí, penso jo, és com un approach de Blur en el seu moment també, o sigui, és que qualsevol banda anglesa que sigui una miqueta com activa, el Pau se't posa com a saps? Com a parlar-te una mica, saps? Com Sleaford Mods, en plan Yardak, totes aquestes bandes que som saps? Sí, ara està arribant aquí una mica també, no, aquest rotllo. Al final l'Elite són bastant Sleaford Mods o fins i tot amb un rotllo més pop el Teo Lucadamo, per exemple, que també fa com un rotllo molt parlat. Sí, això és com un rapeo, no? Sí. Sí, no sé. Bueno, pues si vols ho deixem aquí, tio, perquè ja hauríem d'anar a dinar. I res, tio, merci per vindre. Intentaré vindre... És que vas tocar el dia del clàssic, tio. No, complicat. Molt complicat. Sí. Va ser una molt mala decisió que ens vam donar compte, clar, no sabíem que... Ni que hi havia la final aquell dia, ni que la final seria Barça-Madrid. Ni que el Barça molaria tant aquest any, saps? Exacte, ja, perquè vaig veure que deies que l'havies pillat com amb molta antelació i vas anar aplaçant la sortida de l'àlbum, no? Sí, 2 dies abans, no. Però el vas... O sigui, si no haguessis tingut el bolo, igual s'hagués allargat més encara o què? La sortida de l'àlbum? Sí. Bueno, no hagués hagut com la pressió aquesta de posar-li una data i com donar-li un significat eteri, com de dir, mira, surt el 24, ha de sortir l'abril perquè el bolo és a l'abril de presentació. I m'he oblidat de preguntar-te per la portada, tio. Una foto. És una foto, no hi ha un significat més enllà amb el collaret aquest en forma de cor? Sí, jo al principi de tot, abans de fer aquest àlbum, com indagant mentalment en on volia arribar, particularment com de nivell d'estil i com tal, parlava molt amb un amic meu que es diu Joaquí i tal, i com... i no sé, feien com... estèticament com passar-nos coses o tal, o com on volia anar jo o tal. I va haver un dia que va ser com per mi a l'inici de tot, que vaig burlar tot, o sigui, el típic d'arxivar tot a l'Insta, el mític que faria el Young Beef, i ell em va demanar una foto de la meva mama, amb el collaret aquest que porto sempre de la Júlia, i va ser com la primera publicació a partir com de dir, doncs aquí, i llavors va ser com, per la portada. Vale. I la de Duele, que és com un monstre... Allò és perquè vaig anar a Indonèsia a veure la Júlia, que viu allà ara, i no sé, em va molar el monstru. Vale. Però l'has fet tu? Sí. Viu en directe. Ok. Vale, pues res, pues ja estaria, eren les preguntes. Fantàstic, màgic. Merci. No m'agrada la Georgina, m'agrada en Jordi, del cabell curt i les cames primes, i no sé què vol, però quan em mira perdo el control i aparto la mirada. Si s'entera meva mare, què dirà? I si s'entera el meu pare, què farà? No sé. No sé.